La història del torró. Diu que fa moltíssims anys, al poble més docet de tota la regió, parlem de Xixona, hi havia un gat darrere d'un ratolí pel carrer de la plaça i sabeu què li va passar a aquell gat? doncs que tenia molta fam i hacía dies que no menjava res. Resulta que aquell gat vivia en una bruixa que era molt tacanya. A més d'això, el rei Pep, que governava totes aquelles terres, havia pujat els impostos. Perquè aquell any no va caure ni miqueta d'aigua. Els cultius no havien crescut i no havia quasi menjar. Així que la gent del poble ho estava passant molt malament. Tots els dilluns el monstre passava per les cases per cobrar els impostos a tots els habitants de Xixona. Tota la gent del poble estava molt trista perquè no hi havia menjar i tots tenien molta fam. El rei i la reina van tindre un bebè, al que li van posar Joanet. Com era costum al poble, quan venia al món un nou xiquet, apareixia la fada Petúnia i concedia un desig a aquella família. El rei va decidir parlar amb els habitants de Xixona I que foren ells els que demanaren el desig a la fada. Després d'un dia de pensar, volien desitjar. Els habitants de Xixona van decidir que volien tindre menjar durant tot l'any i no tornar a passar fam. El rei li va comunicar a la fada Petúnia aquell desig. I la fada va plenar tots els camins de cultiu de Xixona amb merlets. I a partir d'aquell moment, els xixonencs van començar a fer torró. I tan bé ho feien que al cap dels anys Xixona va fabricar el millor torró del món. I a partir d'aquell moment van anomenar aquell poble la cuna del terró.